S'ha dit de Claret que va ser el precursor de l'apostolat a la premsa. En el segle XIX, quan ningú tenia la més mínima idea d'això, ell ho va fer realitat. I efectivament crec que va ser així, perquè si tenim en compte tota la seva producció, podem quedar realment parats, paradíssims. Va publicar prop de 100 títols, 15 llibres, uns quants una miqueta més petitets i una setantena llarga d'opuscles, quaderns petits. I de fulles volanderes, infinitat. Això sí que no es poden comptar. Ell va ser un gran escriptor, però no sols escriptor. També va ser un difusor d'aquelles obres que ell coneixia importants i que volia que arribessin a la gent. Una trentena d'obres llargues, per exemple la Bíblia o llibres mestres espirituals, etc. També va ser promotor. L'any 46 va crear a Tarragona una associació del bon llibre. L'any 47 va crear a Barcelona la llibreria religiosa. L'any 64 va crear a Madrid una associació per fomentar les biblioteques parroquials i populars. Per tant, doncs, amb tota raó, ell va ser un precursor de l'apostolat a la premsa. Claret va ser modern en el sentit que va superar la religió utilitària i la religió màgica que hi havia fins aleshores en els llibres d'espiritualitat i de pietat. El seu camí dret no té res a veure amb els que hi havia hagut fins aleshores. Potser un dels millors elogis que s'ha fet de Claret com a escriptor ve d'un que en podríem anomenar adversari, és a dir, un anarquista i anticlerical declarat. Segons Brossa, si no hagués existit el pare Claret, Catalunya hauria comprès el missatge de la revolució. Amb els seus milers de sermons d'una extraordinària qualitat popular, el pare Claret recristianitzà tot Catalunya. Abans del pare Claret, Catalunya estava madura per l'indiferentisme religiós. Nosaltres no hem sabut fer cap camí dret. Això anticipa el que anys més tard diria, potser no coneixia aleshores aquest text, segur que no el coneixia, en Carles Cardó, quan deia que Claret és predicador i agitador sobrenatural de tot Catalunya, que encara viu del corrent d'esperit que ell hi engegà. El català, sens dubte, de més potència espiritualitzadora de l'època moderna. Sense el seu pas, Catalunya no seria el que és avui. I ens podem preguntar com pot ser que una persona activa com ell, una persona que havia d'anar a peu d'un poble a l'altre per predicar, passava llargues hores als confessionaris, es predicava 1, 2 i fins i tot 3 sermons cada dia, que dedicava hores a l'estudi i hores també a la pregària. Clar, ell deia que el Senyor li havia fet la gràcia de no necessitar gaire son. No li calia dormir gaire, però això no ho explica tot. L'explicació de tot ens la dona ell mateix a la seva autobiografia quan ens diu que la clau de tot és l'amor de Jesucrist. Estimeu el Jesucrist i el proïsme i fareu coses com les que jo he fet o més grans.